Escolteu, hem convocat un Consell Extraordinari donats els aconteixements i la precipitació dels mateixos. De fet, sabíem que ens podíem trobar qualsevol dia d'aquestos. Ahir mateix vam fer aquí una comissió nacional que entre regidors i membres de la comissió devíem ser, almenys érem 50 persones o més que van passar. Llavors, com que ahir es va fer la reunió i ahir mateix va acabar la cosa com va acabar, us fem la següent proposta, que el Joan Mena ara ens doni una informació del que bàsicament han estat aquests darrers 10 dies de contactes entre el govern i els partits polítics que donen suport a la consulta, i després jo us presento la resolució, que els que no la teniu està a l'entrada pel seu debat. Sí, perdoneu que no estic fent servir l'streaming, que la gent també ens està veient des de casa. Sabem que avui hi hauria molta gent que fallava, molta gent ha enviat la nota que no podia venir, que arribaria més tard. Sí, però hem vist més adequat convocar un Consell amb urgència, perquè si no, això mateix ho estaríem fent 4, 5, 10 persones. És preferible el Consell, ni que al final per aquí passin 30 o 40, sempre serà un debat més col·lectiu i evidentment necessitem un posicionament públic. Per tant, té la paraula el Joan Mena, després jo presento molt ràpidament la resolució i passem ja a les intervencions. Vinga, gràcies. Quan vulguis. Sí, no, des d'aquí mateix, i així no... Clar. Bueno, intento anar bastant ràpid, sobretot perquè jo crec que l'important és després poder escoltar-nos... Aquest? Aquest és el sí. que sí. Ara? Bé, doncs deia que intentaré anar ràpid, sobretot perquè l'important avui és poder escoltar-nos tots i totes. En aquests 10 dies hem dut a terme dues trobades tècniques que intentaré explicar-vos perquè han tingut també la seva importància i 3 trobades polítiques. En principi, alguna d'aquestes trobades polítiques la intenció era que fossin amb la màxima discreció possible, però finalment tot s'anava filtrant, hi havia interessos en que determinats aspectes de la reunió s'acabessin filtrant i, com bé sabeu, tot ha aparegut en els mitjans de comunicació. A les trobades tècniques van participar també representants dels 4 grups parlamentaris. En nom d'Iniciativa i Esquerra Unida anaven el Josep Vendrell i jo mateix. Van ser unes trobades que van sortir fruit de la primera reunió, de la reunió del divendres, que ara no recordo el dia. En aquelles reunions el que vam exigir al president Mas és que per poder entendre que continuàvem amb l'acord i que continuàvem amb la voluntat de garantir la consulta pel 9 de novembre, havíem de tenir unes obligades trobades tècniques per veure què estava fent el govern, per veure quines eren les problemàtiques per poder desenvolupar i per implementar els aspectes més tècnics de la consulta, i a partir d'aquí ens vam veure fins a 2 ocasions amb el conseller de la Presidència, amb el Quico Homs, amb la consellera de Governació, la Joana Ortega, i 2 representants de cadascuna dels grups parlamentaris. En aquestes trobades tècniques, com dic, vam situar les problemàtiques en què es tractaven. Vam constatar, tant per part d'Esquerra Republicana com de la CUP com de nosaltres mateixos, que el govern de la Generalitat, especialment el Departament de Governació, no havia desplegat aquelles mesures que ens havíem compromès a desplegar en l'àmbit de la llei de consultes i en l'àmbit del decret de convocatòria de la consulta del 9 de novembre. Per tant, us ho reconec i us ho dic, les primeres desconfiances entre nosaltres 3, la CUP, Esquerra i la coalició, respecte al govern de la Generalitat, van començar en aquesta primera trobada tècnica perquè enteníem que no s'estaven implementant, que no s'estaven desplegant els aspectes tècnics en la mesura que havíem exigit a través de l'acord i a través de les trobades més polítiques. En aquell moment vam identificar els 3 aspectes, els 3 grans esculls per poder desenvolupar la consulta, digués el que digués el Tribunal Constitucional amb la llei de consultes i amb el decret de convocatòria. Els 3 més significatius eren el cens, eren els locals, és a dir, els col·legis electorals, i era el personal que havia de garantir o assegurar totes les garanties democràtiques de la consulta. En el sentit que hi havia ajuntaments que col·laboraven i que per tant ja havien enviat
els seus tècnics i els coordinadors tècnics per desenvolupar la consulta, però hi havia també molts ajuntaments que encara no havien fet aquest requeriment que s'havia d'exigir des del govern. Amb el cens passava més o menys el mateix. A partir d'aquí el govern ens va proposar un canvi en el decret de convocatòria pel que fa relació, pel que té a veure amb el cens. Passar d'un cens universal, que és el cens que tots coneixeu cada vegada que anem amb unes eleccions, a passar a un registre de participants. És a dir, que tu t'has de registrar voluntàriament per dir que vols votar. Això per nosaltres ja era difícil d'empassar perquè enteníem que rebaixava moltíssim les garanties democràtiques i rebaixava la interpel·lació al conjunt de la ciutadania. Aquí ja li vam dir al govern que hi havia una línia vermella i és que el cens no podria mai ser previ, sinó que havia de ser com a mínim un cens in situ, és a dir, no que tu t'haguessis de registrar prèviament i que, per exemple, el 8 de novembre es tanca el cens i les persones que volen anar a votar, si no s'han inscrit prèviament no podien votar. El que nosaltres exigíem com a mínim era que qualsevol persona que volgués votar tingués la possibilitat de votar i, per tant, la inscripció en el cens fos en el mateix moment in situ. Això generava també grans i greus problemes perquè hi havia col·lectius, i no menyspreables, sinó col·lectius bastant amples de població que quedaven exclosos. Aquí quedaven excloses totes aquelles persones que no tenien el DNI vigent, perquè s'havia de votar a través del carnet d'identitat, del DNI, totes aquelles persones que tenien una adreça al DNI però estaven censats en una altra població, haurien d'haver anat a votar a una altra població. És a dir, si jo tinc el DNI que visc a Sabadell, o sigui que el DNI posa que estic empadronat a Sabadell, però el meu cens és a Barcelona i visc a Barcelona, hauria de votar en aquest cas a Sabadell, i també excloia a totes aquelles persones que tenien en el seu DNI una localitat de fora de Catalunya que aquests ja directament no podien votar. Per tant, aquesta era la primera proposta, aquesta encara no hem passat a les últimes propostes. En definitiva, quins eren els dèficits democràtics que nosaltres vam identificar en aquestes primeres trobades tècniques? Primer, que no hi havia campanya deliberativa, donat que no teníem llei de consultes ni teníem decret de convocatòria, doncs no hi havia el procés, el període de campanya electoral perquè es garantís allò que nosaltres hem exigit sempre, tant en el Parlament com en les resolucions polítiques, i és la pluralitat de les opcions, que totes les opcions estiguessin a la mateixa alçada de les possibilitats. Aquest mecanisme del govern no ho facilitava. Els col·lectius que quedaven exclosos d'aquest cens, els locals, no tots eren propietat de la Generalitat i per tant corríem el risc que avui em sembla que hi havia 100 i pico ajuntaments que havien condicionat els seus locals i el personal a l'aixecament de la suspensió del Tribunal Constitucional. Per tant, no teníem garanties que el dia 9 de novembre determinats col·legis electorals es poguessin obrir. El tema dels voluntaris també era un dèficit democràtic per nosaltres, i també les contractacions difícils per part del govern de la Generalitat, perquè el que ens venien a dir era que com que no hi havia un marc legal on poder penjar-se, era difícil poder fer determinades contractacions perquè l'administració té uns elements molt marcats per poder contractar. En definitiva, i amb una frase, us intentaré abreujar què van suposar aquestes trobades tècniques, perquè al final de la segona trobada el mateix director de la consulta, és a dir, el tècnic que està per sota de la direcció política de la Joana Ortega i és qui s'encarregava d'implementar tota la consulta, literalment el que ens va dir és: el que és implementable tècnicament no tindrà ni garanties democràtiques ni credibilitat internacional. I va afegir: ens trencaran la cara. Per tant, els mateixos tècnics encarregats de gestionar la consulta ens estaven admetent que no es podia fer adequada a la llei de consultes, no es podia fer adequada al decret de convocatòria i per tant no tindria ni les garanties democràtiques que nosaltres exigim ni tampoc tindria la credibilitat internacional, per tant la utilitat de la consulta també estava en entredit.
Vam fer també 3 trobades polítiques, que aquestes evidentment van ser bastant més sucoses perquè cadascú vam situar els escenaris possibles i les alternatives possibles. En la primera de les trobades el president Mas ens va exposar els seus 4 projectes o les seves 4 propostes per poder votar el 9 de novembre. Una d'elles eren les eleccions plebiscitàries, a banda d'altres, com podia ser encarregar la gestió de la consulta, el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, penjar la consulta d'aquells elements legals que encara no estaven impugnats pel Tribunal Constitucional o suspesos pel Tribunal Constitucional, com és el títol tercer de la llei de consultes i, en definitiva, diferents escenaris per poder abordar-los. Us he de dir que les trobades, com també sabeu, van ser llargues, moltes d'elles van durar tot el dia, vam fer diferents sessions al matí i a la tarda. A l'última cimera ja és quan es va constatar, i ens va dir literalment el president Mas que ell no aplicaria el decret, per tant el decret el donava per amortitzat, el decret de convocatòria del 9 de novembre, que és del que penjaven tots aquests acords, ens deia el president que estava mort, que no es podia aplicar, i que, per contra, el que podíem fer era emparar la consulta en les competències que té la Generalitat de Catalunya des de fa molts anys en matèria de participació ciutadana. També ens va proposar fer un acord de govern i un acord de govern que no fos públic, per tant, el govern de l'Estat no el podia impugnar, no el podia suspendre tampoc el Tribunal Constitucional, amb totes les deficiències democràtiques que també té, que al final la gent no sàpiga ni on ha d'anar a votar ni de quina manera s'ha d'anar a votar, perquè el que ens proposava el govern era un sistema de votació radicalment diferent al que estem acostumats a la nostra cultura democràtica. El que ens proposaven, per exemple, era taules electorals o meses electorals per cognoms, és a dir, tots els Mena de Sabadell havíem d'anar a votar amb una taula que està en un determinat barri. Tots els toledanos de Barcelona havien d'anar a votar a la mesa amb la lletra D, que potser està al barri de... No, però potser la mesa et toca a Sants, i llavors has d'anar a votar a Sants. Per tant, era un sistema de votació, com veieu, bastant complicat tècnicament i també per poder fer entendre a la població, més encara si aquest acord es quedava en l'opacitat i, per tant, sense donar la publicitat adequada. La nova proposta que ens va fer ahir mateix el president Mas i, per tant, el govern, parlava que només es faria en votació als locals de la Generalitat de Catalunya, això són fonamentalment els instituts de secundària i algunes escoles oficials d'idioma, per tant, teníem comptabilitzats, o tenia el govern comptabilitzats, fins a 526 punts de votació en 251 municipis. Per tant, penseu, dels 251 municipis, als 990 i escaig que té Catalunya, tots aquests municipis es quedarien sense punts de votació perquè no tenen un institut de secundària, perquè el que volia garantir el govern és que pot anar el 9 de novembre a les 8 del matí a obrir la porta de l'institut i no hi haurà cap ajuntament que boicotejarà aquesta acció. Necessitaríem també 18.000 persones voluntàries, la majoria d'elles serien cridats a través del Departament d'Ensenyament, atès que estem en uns instituts, doncs els voluntaris, la preferència del govern era que fossin personal docent del Departament d'Ensenyament, amb un registre manual, això sí, el mateix dia, i també informàtic, i aquells col·lectius que us he dit al principi també quedarien exclosos. Davant d'aquesta situació, que us he de dir que no ens va agradar a ningú, ni a la CUP, ni a Esquerra Republicana, ni per suposat a la coalició, van sorgir també algunes alternatives. L'alternativa que va proposar l'Oriol Junqueras va ser la d'un canvi de data, en comptes de fer la consulta el 9 de novembre, endarrerir-la un mes, poder fer-la a finals de novembre o al començaments de desembre, però obligant el govern a que desplegués i que implementés totes aquelles mesures tècniques que no havia fet, la qual cosa el president Mas li va contestar que això era inviable, que el que no s'havia pogut fer pel 9 de novembre tampoc no es podria fer si la consulta es fes el 9 de desembre. L'altra alternativa era la proposta que us he explicat del president Mas,
I l'alternativa que vam situar des de la coalició, l'alternativa que havíem parlat, era doncs la d'intentar salvar la consulta, no cremar la consulta, no fer la consulta de qualsevol de les maneres, perquè això suposa hipotecar el dret a decidir per uns quants anys, perquè si al final fem la consulta mal feta, estarem tota una generació sense poder aspirar a fer una consulta amb cara i ulls, a fer una consulta com ens mereixem els catalans i les catalanes, i per tant pactar unitàriament pel 9 de novembre un escenari de fortes mobilitzacions situant la responsabilitat a qui toca, i la responsabilitat a qui toca és el govern del Partit Popular que no vol, que té doncs, això, la fòbia a que la ciutadania es pugui organitzar. Alguns aspectes que jo crec que també és important que tingueu coneixement. En totes aquestes reunions, especialment en les reunions polítiques, hi ha hagut molta tensió entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Jo tenia la sensació en alguns moments que estàvem vivint la ruptura del pacte d'estabilitat parlamentària, en d'altres que estaven vivint un procés de negociació entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, i també he tingut la sensació en molts moments que tant la CUP com nosaltres érem una mica els convidats de pedra en determinades parts de la reunió, perquè es van significar molt en retrets entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, especialment d'Esquerra Republicana cap a Convergència i Unió, perquè entenien que els havien enredat i que no havien desplegat els acords que s'havien compromès. Paral·lelament també hi havia molta pressió per part de Mas, del president Mas, i també de la resta de membres de Convergència i Unió, una pressió important cap a Esquerra cap a la llista conjunta. Sabeu que l'escenari que més li agrada a l'Artur Mas és fer una candidatura conjunta a Esquerra, Convergència i Unió, i aquesta pressió també estava molt situada en totes les reunions, i per tant també la incomoditat d'Esquerra Republicana, que no se sentia còmoda, i el Junqueras ho va explicitar més d'una vegada, que tenia la sensació fins i tot d'un tràgala, d'haver d'empassar-se segons quines coses, perquè Artur Mas els estava portant per un carreró sense sortida. I també he tingut la sensació en alguns moments que qui tenia la direcció política de desplegar la consulta, que era Unió Democràtica de Catalunya, la vicepresidenta Ortega, no tenia cap voluntat de desplegar la consulta. I per tant el que havia fet l'Artur Mas és posar el llop a guardar les ovelles, perquè es va evidenciar tant en les trobades tècniques com també en les trobades polítiques que la voluntat era bastant mancada. Pel que fa a la proposta d'Artur Mas d'ahir a la tarda, també us dic que els únics que la van acceptar va ser la CUP, els únics que van posar algunes condicions per poder treballar per aquest succedani de consulta, que no és la consulta que havíem acordat, va ser la CUP. Esquerra Republicana, com us dic, veien els incompliments de l'acord, i allà mateix a la reunió ja van situar la seva proposta, que després l'han fet pública a través dels mitjans de comunicació, que era la d'apostar per una declaració unilateral d'independència que després fos referendada a posteriori. Nosaltres el que vam dir és el que venim acordant tant al Consell Nacional d'Esquerra Unida i Alternativa com el d'Iniciativa per Catalunya Verds, que és aquesta proposta d'Artur Mas és una consulta que no és una consulta, és un procés de participació, per tant no té les garanties democràtiques que hauria de tenir i que per tant no és la via que nosaltres havíem acordat. En aquest sentit, l'acord era fer la consulta amb les característiques pactades, això vol dir amb la llei de consultes i amb el decret de convocatòria de la consulta, i ara sense aquesta consulta, sense aquest acord, jo crec que el que ens toca també és refermar el nostre compromís més que mai amb el dret a decidir del poble de Catalunya, perquè és l'única sortida democràtica que tenim. Tinc la impressió també, i amb això ja vaig acabant, tinc la impressió que aquesta consulta el president Mas la veu com l'últim salvavides polític que li queda, l'únic element on poder aferrar-se per sobreviure políticament, per tant, avantposant no ja els interessos de partit, sinó fins i tot els seus interessos personals com a dirigent de Convergència i Unió, avantposant-lo en aquest cas els interessos
jo ja no diria del país, però sí com a mínim de la democràcia, que és el que en principi s'hauria d'haver pactat, i també vol fer servir aquesta consulta per continuar pressionant Esquerra Republicana i que no li quedi cap marge per dir no en aquesta candidatura unitària. Artur Mas ho ha dit avui, no sé si heu seguit la seva roda de premsa perquè ha estat bastant llarga. Ell jo crec que ha ensenyat bastant les cartes, ha dit que el que ell pretén és que la consulta del 9 de novembre o el procés de participació del 9 de novembre es converteixi en una primera volta i després fer unes eleccions plebiscitàries que serien una segona volta, perquè ell mateix reconeix les crítiques o el que venim dient des d'Iniciativa i Esquerra Unida respecte d'aquest succedani de consulta, i és que ni té garanties democràtiques, ni té credibilitat internacional, ni té tampoc utilitat, perquè ell mateix reconeix que fruit d'aquesta consulta no sortirà cap mandat democràtic. El mandat democràtic el donaran les eleccions plebiscitàries, que és el que ell ja té al cap. I acabo. L'escenari, jo tinc la impressió que amb aquest escenari l'Artur Mas no se'n sortirà, no podrà fer una consulta d'aquestes característiques, perquè, repeteixo, serà una consulta no legitimada, serà una consulta que no és útil i fins i tot té un punt de pretensió per part del president de només escenificar o mantenir l'escenificació fins al final, una escenificació que ara ja és artificial fins al final. Jo crec que ningú no ens equivoquem quan veiem que depèn de com s'acabin fent determinats actes administratius, tant l'Estat com el Tribunal Constitucional actuaran de la mateixa manera i potser és el que vol el president Mas, és a dir, un nou cop del govern de l'Estat, un nou cop del Tribunal Constitucional per poder ell capitalitzar aquest victimisme que també el fa servir de vegades com un instrument polític i, per tant, ara ja deixo el nuet, per tant, segurament el que caldria fer per part nostra és buscar complicitats, no només polítiques, sinó fonamentalment complicitats socials per omplir el 9 de novembre, perquè el 9 de novembre no es quedi com un escenari buit, omplir-lo de mobilitzacions per evidenciar que mentre que el Partit Popular governi a l'Estat serà difícil que Catalunya tingui una consulta amb garanties democràtiques, amb credibilitat internacional i útil perquè haurà de ser clarificadora. Sí, abans de passar a llegir la proposta de resolució, la teniu tots a l'entrada, el que no l'hagi agafat. Tres comentaris molt breus. El primer, jo vull posar en valor el que ha explicat el Joan, de que penseu que fa 10 dies el president, ja en la primera reunió que es va fer entre el govern i els partits que donen suport a la consulta, ja portava un full de ruta molt clar on la primera idea era passar la consulta a la societat civil. Que el govern deixés de fer la consulta, que la societat civil agafés la consulta i que, per tant, es fes un procés on el govern donaria suport, però que els agents que l'organitzaven no era el govern, sinó que era la societat civil. En part això ha punxat perquè hi ha hagut dos factors importants que han dit que de cap de les maneres. La pròpia ANC s'ha negat a assumir la consulta en nom del govern, perquè ens entenguem, i també l'Associació Catalana de Municipis s'ha negat a assumir la consulta, perquè no sabien realment com implementar tota l'estructura que significa que es pugui dir que era una consulta. Per tant, aquest era el primer pla que hi havia. Sempre va ser que la societat civil assumís la consulta. I després ha aparegut el darrer, que era substituir la consulta per una altra cosa. Vull valorar també molt positivament el reforçament de la relació que hem fet amb Esquerra Republicana de Catalunya. De fet, si avui podem dir que el president ha tingut que assumir que com a govern no pot fer la consulta i ho ha de comunicar, ha estat bàsicament perquè la nostra coalició i la gent d'Esquerra ens hem mantingut molt ferms en tot aquest procés dels 10 dies. Perquè podia haver passat que si la postura de la CUP hagués estat també la postura d'Esquerra, el president, la CUP i Esquerra haguessin assumit o
que la societat civil faci la consulta o que aquesta alternativa de consulta és l'opció. I nosaltres haguéssim aparegut com el chivo expiatorio. El president va tenir des del primer moment aquesta intenció, però no li va sortir bé. La primera reunió anava cap aquí. I per tant jo valoro molt el tema d'Esquerra Republicana, que simplement significa que hem reforçat el diàleg. Penseu que Esquerra està molt dolguda, perquè si nosaltres teníem una certa informació, Esquerra no tenia informació, tenia uns compromisos polítics que s'han desatès de forma total i absoluta. I per tant hi ha una crisi de confiança profundíssima, que ja veurem què deporta això. Ja veurem cap on va. Segon tema, el president ahir mateix va afirmar el següent: el Tribunal Constitucional pot suspendre, de fet avui la vicepresidenta ho ha amenaçat, pot suspendre el procés participatiu. No sabem si ho farà, realment, i es pot dir que sí, que és una barbaritat, que és una... però bueno, és que de barbaritats estan preparats a fer les que faci falta. Tant, ahir el president va dir: si el Tribunal Constitucional suspèn el procés participatiu, tornaré a convocar els partits polítics pro consulta per fer una proposta de mobilització el 9 de novembre. Per tant, és possible que no haguem acabat, això no ho sabem. És possible que al cap de 2 dies o de 3 el Tribunal Constitucional suspèn el procés participatiu i el president va deixar clar que si el Tribunal Constitucional suspèn el procés participatiu, el govern suspendrà el procés participatiu i es deixarà de fer. I llavors l'única alternativa seria intentar pactar una mobilització. Per tant, això és una cosa viva, no ho sabem com acabarà, perquè encara els propers dies pot donar de sí. Tercer aspecte que vull comentar. Vam fer un Consell Nacional el 13 de setembre amb un document extens de 14 folis. Alguns companys m'han dit: en aquesta resolució s'hauria de dir això, s'hauria de dir allò. Totes les coses que se m'han suggerit estan al document del Consell Nacional del 13 de setembre, que va ser aprovat d'una forma molt majoritària pel Consell Nacional. Jo us demano, primer, que algunes reivindicacions polítiques jo me'n faig plenament ressò, però que sapigueu que estan en el document del Consell i que formen part de l'actiu polític i que difícilment podem tornar a repetir si volem fer una resolució molt curta, que la nostra gent la pugui manegar amb facilitat, que tingui impacte mediàtic i que sigui senzilla, centrant-nos especialment en els temes medul·lars de la definició, perquè sobre temes com el Tribunal Constitucional o sobre el procés de perspectiva a partir del dia 10, l'informe del Consell Nacional s'hi va extendre de forma important i vam tenir un consens molt important, no absolut, però molt important. I per tant vull reclamar aquell document per si avui es reprodueixen aquests debats, que no tinc cap problema, per suposat, amb els debats, però que tingueu en compte que hem fet una síntesi ja i que la tenim viva com a actiu polític i que per tant forma part del nostre discurs i del nostre actiu, encara que ara no reproduïm algun d'aquests temes en aquesta resolució. La llegeixo amb vosaltres. Diu: el Consell Nacional d'Esquerra Unida i Alternativa, reunit de forma extraordinària, després de conèixer avui mateix les propostes del Govern de la Generalitat i del president Artur Mas sobre el 9 de novembre, acorda: primer, reafirmar el compromís d'EUiA amb el dret a decidir del poble de Catalunya i la consulta sobre el seu futur polític. Considerem irrenunciable aquest mecanisme de participació i volem fer-lo extensiu al conjunt de debats sobre el model econòmic, social i democràtic de país. 2. El compromís d'EUiA i de la coalició d'iniciativa i EUiA, segons els acords adquirits en votació del Parlament de Catalunya, eren els d'una consulta amb plenes garanties democràtiques organitzada pel Govern de la Generalitat pel proper 9 de novembre. En lloc d'això, el Govern ens ha informat a través del president de la impossibilitat de garantir la consulta, proposant al seu lloc un procés participatiu com a primera fase de la consulta definitiva. Els entrecomillats són textuals de la declaració del president, consistent
en unes eleccions avançades a les quals es vol donar un caràcter plebiscitari. A més, públicament, el president ha manifestat la voluntat de concórrer a les mateixes en una llista única, que pretendria apropiar-se del sentiment d'aquest procés participatiu. Tercer, Esquerra Unida i Alternativa manifesta la seva fidelitat als acords unitaris adquirits i el no acompanyament a aquest pla partidista no consensuat del president Mas, que apunta a convertir-se en la precampanya d'un partit i d'una persona a les eleccions avançades al Parlament de Catalunya, que de cap manera són una consulta ni una consulta alternativa, més aviat un pla de rescat d'un projecte, el de CiU i Artur Mas, que ha tocat fons des d'un punt de vista social, democràtic i ara nacional. Quart, Esquerra Unida i Alternativa proposa una mobilització unitària al voltant i al mateix 9N, que pot abarcar accions diverses, sense renunciar a exercir el dret democràtic a decidir, i seguir treballant per modificar les majories parlamentàries i els governs a l'estat espanyol i Catalunya. Assenyalem al Partit Popular, al govern central i a l'entramat bipartidista com a principals responsables dels impediments a la consulta del 9N, però també assenyalem l'incompliment dels compromisos de desplegament del procés per part de Convergència i Unió. Cinquè, cridem a les esquerres polítiques i socials i a la ciutadania crítica a seguir treballant per conformar un gran acord polític a Catalunya que desenvolupi una candidatura alternativa i guanyadora que derroti a la dreta i les seves polítiques, que caracteritzi un nou marc constituent i iniciï un nou període d'esperança per a les classes populars del nostre país. Sisè punt que no teniu escrit. Proposem anul·lar la consulta interna d'Esquerra Unida i Alternativa prevista pels dies 17 i 18 d'octubre, davant la suspensió de la consulta del 9N per part del Govern de la Generalitat.